Ha finalitzat la restauració de l'entorn del pati posterior del Museu Picasso i dels carrers de Cirera i Seca. Els treballs que s'han dut a terme per fases han acabat amb l'arranjament de la planta baixa del pati i la restauració de la portalada del carrer de la Seca i de Cirera. Aquesta intervenció complementa la que s'ha fet a les façanes posteriors de les finques que donen al pati de Raimon Noguera i que pertanyen al Museu Picasso. Els treballs han suposat dignificar i millorar la llum i la ventilació dels habitatges d'aquests immobles. La darrera fase de les obres ha tingut un cost de 143.000 euros.